Després de les dues temporades turístiques més complicades de la història i ara que sembla que la pandèmia ha afluixat considerablement, el sector turístic de la Costa Daurada preveu que aquest 2022 sigui l'any de la recuperació, tot i que sense assolir encara les xifres prepandèmiques. Un clar exemple d'aquestes bones previsions és que l'aeroport de Reus recupera enguany el 90% del volum de places que oferia l'any 2019 amb arribada i sortida des de la capital del Baix Camp, superant un total d'un milió de places ofertades. Es tracta d'una xifra molt significativa, si es té en compte evidentment els efectes econòmics que ha tingut la pandèmia per a les aerolínies. Hem tingut una situació molt complexa que ha fet que algunes aerolínies hagin fet fallida, algunes de les que operaven aquí de fet, o bé algunes hagin redimensionat a la baixa tota la seva operativa, i això també lligat a la inestabilitat del mercat i a l'augment de preus de carburants ens fa estar bastant satisfets d'haver pogut recuperar este 90% respecte al 2019. L'aeroport comptarà amb un total de 23 rutes que connectaran amb Anglaterra, Gal·les, Escòcia, Irlanda, Bèlgica, Països Baixos, Polònia i Palma de Mallorca. Regne Unit és el mercat que disposa de més rutes, vols i places i concretament representa un 62% del total de places que s'oferten des de Reus, mentre que Irlanda és el destí que més places ha augmentat respecte a fa dos anys. Des de l'AFEC valoren molt positivament que els teleoperadors hagin apostat fort per la Costa Daurada. La tour operació compta amb el nostre destí perquè hi posa moltes places. Si no hi comptés, amb que aquest any fos un any de recuperació, no hi posaria tantes places perquè, evidentment, aquests turoperadors treballen a tot el món. Llavors els posarien més places en un altre lloc, i això és un tema interessant. El que hem de fer fort és que aquesta turoperació mantingui aquest nivell de compromís amb l'aeroport, es mantingui, i que, per tant, això voldrà dir que que la nostra destinació tindrem doncs, un gran nombre de visitants i podrem treballar amb més marge o menys marge en funció del que se'ns permeti. Tot i això, l'oferta de places a l'aeroport aquest 2022 és un 10% inferior a l'any 2019, ja que a la pandèmia també se li ha sumat la situació econòmica d'algunes companyies, com la britànica Thomas Cook, que va fer fallida a finals del 2019, o altres com EasyJet, que han hagut de redimensionar les seves operatives.